Lloseta compta amb una nova centenari, Madò Catalina Morro. Els familiars i amics, juntament amb els usuaris del centre de dia, li varen organitzar una festeta per brufar el seu aniversari. No falta cap detall. Els xeremiers en les seves cançons, l'entrega de ram de flors, una placa commemorativa i el tradicional pastís que ajudaran a fer que la festa fos un dia molt especial per molts de llosetins. Res, en nom del poble de Lloseta, vos regala aquesta placa i l'heu de guardar. Un parell de dies que estem a l'acetxo, que farem, que no farem, tots justos que mos dona, però som tot el terreny, no? Tot d'una tona reprenda. Sí, estem molt contents. I ella també, avui de matí, quan s'ha aixecada, que havia de venir cap aquí i diu, estàs content, Toni? I dic, sí, vos? Diu, jo també. Dic, avi, dona, cap a escola. Zapatero lo vi madre. Porque va muy bien vestido. Cuando lo veo venir, que chulo es mi marido. ¿Y que ella que se vio los enamoraditos? Los enamoraditos se van a Roma a ver el Padre Santo si les perdona. Padre Santo dice, quédate en él. Y mi novia tiene 15 y yo 16. Y el Padre Santo dice, ¿qué habéis pegado? Y dice, no, no hemos dormido juntos sin ser casados. Molt cantadora, molt glosadora. Hem fet dos llibrets i en podríem fer tres o quatre, el que passa que en la crisi ja ho hem deixat anar, però material en tenim. Sí, sí, sempre té la glosa. I antes més, ara com més va menys, però bueno, encara en diu. Molt bé, i li tocava? La mare també. I ella per fer el paper calava el cap i me calava. Hola, cansat-te molt. Cada dia de matí, quan baixem, m'arren la cara. M'arren la cara i passen una rialla per pobre una de mi. No sabeu quantos, eh? Que vengui aquí al centre de dia i que nosaltres coneguem tant, no. Ella és l'única. I que tingui tan bona memòria, perquè té una memòria millor que nosaltres. De vegades feien jocs i és la que en defina més i se'n recorda més de les coses. Ella el que no pot és caminar tota sola, ara ni dutxar-se, però vaja, menjar menja tota sola i te dic que el cap el té molt bé. Ella és la que nos da alegria a nosotras. Sí, sí, sí. Mejor que nosotras a ella. O sea que... No puedo hablar más de ella porque es que no terminaría. Incansable, vamos. Es buenísima, simpática, agradable, buena. Y cuando ve que hablamos algo que no le gusta a ella, dice... Y es encantadora. Yo las quiero muchísimo y estoy muy contentísima aquí con ella y con todo el centro. Estoy emocionada, Massa. Más emocionada, más que ahora no pensaba tanto. He sortit de tot, eh? He sortit de alegria de les menes. I per ara tot ha de passar. Però no me pensava mai arribar a 100 anys. Ja ho veus, ja sento un. A més, no m'arribaré a creure que sóc guapa. No he estat mai, i ara se'n ve guapa. Ara se'n ve sempre dina que diu. Tenim ara Madò Catalina, que ha fet el 100. Espero que l'amb en Toni també ho puguem celebrar. M'apareix que és a l'octubre, que també fa el 100. Bé, tinc interès que també ja en té 102. Vol dir que de qualque manera tenim pòdium a Lloseta de centenaris. Espero que Madò Catalina hi visqui molt d'any més. I quan no, és una alegria per jo i quan no per tot el poble de Lloseta poder ser aquí i gaudir d'aquesta petita festa en homenatge a ella i quan no a tota la seva família. No, la veritat és que no, són molt d'anys, però jo sempre l'he coneguda com la predineta Bea, vull dir, jo quan vaig néixer ja era la predineta Bea, i quan la meva germana se va casar sempre m'ho deia, no, i la predineta Bea ja també ja és molt bé i tal. Han passat 30 i pico d'anys des que jo vaig néixer i està igual, jo per jo sempre... I trobo que se conserva beníssim, vull dir, ja podria estar 20 o 30 anys més. Ella no ho sé, no sé si estigui tan d'acord amb nosaltres, ella troba que ja ha complit i massa bé. Vull dir, en salut, que això és sobretot, en soc clar, i per nosaltres, doncs tot un orgull per arribar a ser més, voldríem tots arribar al manco en els 80 amb la seva salut, això sí.